A veure si ho sabré fer amb una sola mà. Amb l'equip parat es posa la micro SD amb la programació ja posada, ok? Posada, la micro SD, ho veieu? Vinga, va. I ara s'engega la ràdio. És verge, acaba de comprar. I em demana l'indicatiu, ja hi som. Ja hi som. Bueno, va, posarem qualsevol cosa, és igual. No sé si es pot fer això, Sí, vale. Sí, perquè com que ho tinc reprogramat, doncs em diu això. Vale. Apretem disc més d'un segon. I anem a l'opció SD. Un altre cop apretem SD. Disc. Backup. Un cop. Llegir. Read. O read. Apretem un altre cop. Una tecla ràpida. All, que vol dir ajo. Sí, sempre haig de confirmar. Llegint. Bé, està llegint. Ara acabarà i farà un reset. Completet, fa un reset. I ara s'engega com a bé, està com Charlie. Això no calia programar-li l'indicatiu perquè li estic posant jo directament. Ara s'ha d'apagar i treure la targeta. Jo recomano treure la targeta, no la deixo mai posada. Ok? S'apaga i es treu la targeta. Amb una mà és una mica difícil. Engeguem la ràdio i ja veieu que ja funciona, no? Apa, lo prometido es deuda. La 1:15. Feina feta. Ja pot dinar tota la família. Som-hi que tenim ràdio pel cotxe. Ai, ai.